sempre, Dani. El Mallorca s'ha imposat al Valladolid per 1-0 i ha trencat la ratxa negativa que feia que no guanyés el Lluís Sitjar des del 13 de febrer. Albert Luque, que ha sortit en l'equip titular en el lloc de Dani, ha disposat de la primera ocasió dels locals. Per als visitants, la primera oportunitat ha estat una rematada forçada de Torres Gómez, que ha aturat sense problemes l'argentí Roa. El Valladolid portava 7 jornades consecutives sense perdre, però avui les seves excessives precaucions defensives l'han portat a la derrota, amb l'afegit de la mala punteria al davant, com en aquesta rematada de Vizcaíno. L'ocasió més clara dels homes d'Héctor Cooper en els primers 45 minuts ha estat una rematada de Biasini després d'una centrada de Miquel Soler. La pilota, però, s'ha estavellat al pal de la porteria de César. 10 minuts abans del descans, els homes de Sergio Krešić s'han tornat a acostar a la porteria de Roa. Aquest cop la rematada de Víctor, la parada de l'internacional argentí. El Mallorca, que ha jugat molt bé a estones, hauria pogut obrir el marcador en el minut 38. Un contraatac de Biasini l'ha rematat Albert Luque, però el seu toc ha estat massa creuat i la pilota ha sortit per la línia de fons. Just abans del descans, un nou ensurt per als aficionats locals. Ha estat en una centrada de Víctor que Olaizola ha desviat i la pilota ha sortit molt a prop del pal. En la segona part, Cooper ha continuat dosificant les forces del seu equip. Dani ha entrat en el lloc de Biasini i el català no ha tardat gaire a marcar. 4 minuts després d'aquesta primera ocasió, una rematada de cap alta ha fet el gol de la victòria del seu equip. Era el minut 8. Una errada defensiva dels castellans ha fet que Dani es quedés tot sol davant César i l'ha superat amb una rematada col·locada. Aquest ha estat el desè gol de Dani a aquesta lliga i a partir d'aquest moment el joc ha estat molt més plàcid per als mallorquins, que han deixat la iniciativa a un Valladolid molt espès en atac. En el minut 17, Peter Nagy ha estat qui ha provat sort, però la pilota ha acabat una vegada més a les mans de Carlos Roa. En el 24, Luque s'hauria pogut estrenar com a golejador a primera, però la seva rematada amb César Batut l'ha salvada penya de sobre la mateixa línia. Quan quedava un quart d'hora per al final, els locals han disposat d'una nova ocasió per sentenciar, però ni Marcelino ni Laurent no han pogut rematar davant la sortida de César, que finalment s'ha endut un cop de Laurent i s'ha quedat espès a terra. L'última ocasió dels visitants ha estat per Klimovic quan quedaven 11 minuts. El seu xut l'ha tret Roa amb la mà, en aquesta l'ocasió més clara dels visitants per marcar. Amb la victòria d'avui, el Mallorca recupera dues posicions en la classificació, mentre el Valladolid en perd dues. En els últims 5 enfrontaments amb Lluís Sitjar, el resultat havia estat d'empat. Avui aquesta ratxa també s'ha trencat. I la millor jugada de la jornada...